Aquestes flors a la millor es troben a un quilòmetre o a 400 metres. Com és que totes les abelles van cap allà? Com s'organitzen? Llavors von Frisch va agafar una tauleta i se'n va anar lluny del seu jardí i va continuar posant els quadros amb la... amb el sucre. I van venir poquetes abelles. És que és molt xulo, eh? És que és molt guai. És molt guai. Van venir poquetes abelles. I llavors ell el que va fer va ser posar-los una goteta de pintura a l'esquena. I aquelles abelles van menjar i se'n van anar. I llavors tenia tres amics al von Frisch. I quan l'abella se n'anava, amb una corneta d'aquestes de caça, pitava. Llavors, un amic que estava més o menys a 500 metres avisava amb un altre amic que estava més o menys a 500 metres i aquest amic cridava la seva dona que estava a casa i llavors doncs, la seva dona anava a mirar a la caixa i veia l'abella que tenia la pintura. Clar, aquesta era una abella exploradora, que era la que anava a buscar on hi havia les flors. Clar, fins aquí ja era un gran descobriment. Però després com els hi explicava cap on estaven les flors? A la dreta, a l'esquerra, lluny, més a prop? Com s'ho feia aquesta abella? I va estar ni més ni menys que 20 anys per descobrir-ho. 20 anys, eh? 20 anys. Però ho va descobrir. I aquest descobriment de von Frisch avui encara és el descobriment més important que s'ha fet, perquè clar, és el llenguatge de les abelles, o sigui, la comunicació que tenen, i llavors doncs la comunicació és exagerada, és que és... Bé, ho faré aquí, després us ho poso cap allà, eh? Les abelles entren a la... entren i llavors en aquí fan, això ho fan molt ràpid, eh? Fan aquesta senyal, o sigui, fan així, turrun-tun-tun, i van cap aquí. Fan més o menys aquesta senyal. Això ho fan molt ràpid, d'acord? Llavors, si fan, és que ara potser una mica massa de pressa, eh? L'emoció. Si aquí fan unes ondes molt llargues, vol dir que hi ha moltes flors. Si això és llarg, vol dir que estan més lluny. I si és més curtet, és més a prop. Si hi ha moltes, moltes, moltes flors, inclús en aquest tros del ball, deixen anar unes feromones i després ja totes es tornen boges. Però no només indica això, aquest dibuix, no només indica això, sinó que indica, perquè aquest dibuix el poden fer també... Hòstia, jo ara... Bueno, l'he dibuixat malament ara, però és igual. Veieu que un mira cap aquí, l'altre mira cap allà? Doncs aquesta serà la inclinació que hauran d'agafar les abelles quan surtin de la piquera per anar cap a la dreta o cap a l'esquerra, i com que elles tenen de referència el sol, perquè a més elles veuen la llum ultraviolada. Nosaltres no la podem veure, però elles sí. I llavors doncs veuen exactament on està el sol i a partir d'allà és la seva brújula. I això serà exacte on està el sol. És meravellós, però meravellós perquè amb aquest simple ball poden calcular a més els sols, o sigui, la distància, totes les mesures estan pensades per les quatre estacions de l'any. Perquè clar, el sol a l'hivern està més baix i a l'estiu està més alt. Llavors doncs, la inclinació, anem a suposar, aquell mateix lloc que en una època hi ha una flor i en una altra època n'hi ha una altra, i hi ha un període entremig que no hi ha flors, no? Doncs clar, l'abella farà un ball relativament diferent perquè la referència, que és el sol, doncs estarà exacta, serà una altra. Llavors, bueno, jo és que això ho trobo bestial.
I això d'aconseguir trobar això, i com que no hi havia ni modes ni res, any 1912, bueno, i durant 20 anys, però és que, a part, trobo que és un descobriment entranyable, molt entranyable. I bé, després doncs continuarem parlant de la mel. Nosaltres, els apicultors, que som tan eixerits. I del rusc acabem traient-ne mel. I ara també flipareu, perdó per el col·loquialisme, però aquesta és el pot de mel que tots tenim perquè és com molt pràctica. I sabeu què han necessitat? O sigui, les hores de vol que ha necessitat l'abella per omplir aquest pot de mel? Bueno, no us diré hores. Per exemple, la terra, vale? Bé, ja us ho dic directament. Tres voltes a la terra, o sigui, l'equivalent a tres òrbites de la Terra per omplir aquest pot. Tela marinera. Quin valor que té la mel. Quin valor més gran. Això és documentat, o sigui, no és que jo ara m'ho hagi tret d'unes de la màniga, és cert. I ho trobo superbèstia. Molt, molt, molt bèstia, molt bèstia. Bueno, i després, com que avui farem un tast de mels, doncs també, a veure, no és tan difícil que puguem entendre el que tastarem, perquè sabem que la mel la fan de flors i també la fan de segons quins arbres. Per tant, els gustos de la mel i els colors, doncs, seran molt diferents, absolutament diferents. Si ara vosaltres, avui perquè farem aquest tast, però després, serà inevitable que us passi. Inclús trobareu alguna mel que, si us hi fixeu bé, malgrat que és molt, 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 molt dolça, bueno, algunes també són amargues, però sempre predomina el dolç, també hi podeu trobar-hi notes d'àcid, perquè hi ha moltes mels que tenen un punt d'acidesa, és a dir, se'ls hi nota una cosa com una mica cítrica de llimona. Però també, com que les abelles són molt, molt treballadores, exageradament treballadores, es lleven molt d'hora. I a primera hora del matí, això és molt xulo perquè jo quan hi vaig bastant dureta i me les trobo just en aquesta fase que és encantadora. Faria això perquè s'obri, no? No, perquè s'haurà bloquejat i ja està. És igual. Bueno, és igual, és igual. Veieu que tenim aquestes... Això ja sabeu el que és, no? És el pol·len, eh? Ara, el pol·len que tastareu avui és una excepció mundial en la vostra... Bé, que molt poca gent ho haurà tastat. Perquè aquest pol·len que tastarem és pol·len acabat de collir. Habitualment, doncs, el pol·len que heu tastat és aquest, que té aquest color més Més gros. blavet, més groc, que és el pol·len assecat. Ara us explicaré com agafen les abelles el pol·len i com l'home recol·lecta el pol·len. Doncs, a primera hora del matí, quan encara hi ha una mica els efectes de la rosada, encara que amb aquesta sequedat que tenim, Déu del cel, no sé com ho farem, i elles tampoc, doncs a primera hora del matí van a recollir el pol·len. Llavors, doncs, elles van a les floretes i es comencen a fer... Perquè, a més a més, elles tenen aquí com unes escombretes, o sigui, són totes elles molt peludetes, inclús de les potetes poden també degustar, tastar les coses. Tenen papil·les gustatives, no ho sé, perquè són tan minúscules que és una mentida que puguin tenir tantes coses. I llavors, doncs, van a les floretes i clar, hi ha vegades que es queden, però totes elles plenes de pol·len. Quan veus algunes fotos d'aquestes tirades molt de prop, és que estan totes brutetes. Llavors, doncs, elles amb les potetes, amb les seves escombretes, es van netejant i al final
on a les potetes del darrere s'hi posen, si ara ens venen a desbloquejar això, ja tinc una foto que es veu, es queden una boleta de polen a cada poteta i llavors doncs entren a dintre del rusc i aquestes boletes de polen elles les processaran i les aniran posant aquí perquè és un aliment molt important i a més l'emmagatzemen i és un aliment molt i molt i molt bo. Però clar, com que els homes hem acabat fent un win-win, és a dir, nosaltres les cuidem perquè clar, hi ha èpoques de l'any que les abelles han estat salvatges, se'n morien moltes, moltes, moltes. I clar, a vegades doncs, anem, les hem de tapar perquè doncs, tinguin el mínim de fred possible i hagin de... perquè clar, elles ja s'escalfen i es posen molt apilades o es ventilen també, no? Perquè elles fan totes les funcions que necessiten. Però clar, per fer totes aquestes coses doncs, necessiten energia i si nosaltres doncs, els hi podem facilitar la vida, doncs molt millor. Inclús, doncs, a vegades, en ple hivern, se'ls ha d'acabar donant una mica de menjar perquè, depèn de quin hivern, doncs no hi ha gaire res. I llavors, doncs, tampoc es tracta que arribin a la primavera mig mortes de gana, cadavèriques, i que no hagin pogut doncs, fer les cries perquè, clar, jo, per exemple, la meva família, nosaltres no estem fent una empresa d'això, però, clar, sí que hi ha qui l'està fent i, a més, gràcies perquè tenim llavors una mel doncs, excel·lent per fer. I llavors, doncs, bueno, com que fem aquest win-win, també ens hem de compartir el polen. Compartim la mel, però llavors també hem de compartir el polen. I el polen, normalment, aquí a Catalunya no se'n recol·lecta molt perquè no és la terra on n'hi ha més. Val? Hi ha altres parts de la península en què tenen molt, molt més polen. I llavors, doncs, bueno, així com el pebre tampoc el podem cultivar aquí, doncs el polen també hem de buscar el lloc indicat per poder-lo trobar. Llavors, doncs, el que fan els agricultors és, just aquí a la piquera, just aquí a la piquera, els hi posen com una mena de caseta dels ocells, una tauladeta i un plastiquet de foradets que són uns foradets justos, justos, justos perquè hi passi l'abella. Però clar, a la que arriba aquí, que portem les boletes de polen, per acabar de passar, nyaca, els hi cauen. I cauen amb una bandajeta i llavors són les que menjarem nosaltres. Aquestes són les que menjarem nosaltres. Clar, aquest més verdós que veieu, està recent agafat de les abelles, recent agafat, congelat per poder-lo menjar fresc. O sigui, així és com hauria entrat aquí. I ja veureu, bueno, no fa falta que us expliqui les diferències, perquè és que serà brutal, serà bestial la diferència de gust i la diferència de textura. I la diferència de color també es deu a que, evidentment, el polen també es treu de diferents flors i pot variar. També en treuen d'arbres i llavors doncs, també la variació de color i de sabor també és aquesta. I bueno, serà tota una experiència que avui... Perquè penseu que això és molt difícil de trobar, eh? Aquest polen fresc, que és de veritat que teniu molta sort de poder-lo tastar, perquè jo no l'havia tastat mai. Me l'ha proporcionat aquest senyor del Perelló, que bueno, és una excepció. I bé, després doncs ara ja podríem, si voleu, començar a tastar, mentre que anem explicant una miqueta més de la mel, doncs podríem començar a tastar. I començarem a tastar la del romaní, com que n'hi ha per tothom, doncs que podeu agafar un paquet i vosaltres mateixos ho diu. Teniu palets, segons